Hola, hola, família de Creant un Oasis. Ja tenim un altre vídeo per aquí. Avui un vídeo de poda. Hem podat la famosa figuera que teniu aquí darrere. L'hem deixat així, unes quantes estaques. Si mireu el vídeo ara veureu com estava i com l'hem deixat. I també hem començat a treballar alguns ametllers, tots els que van rebrotar, per començar ja amb podes de formació i veure si mica en mica van agafant força els arbres amb branca nova i ens donen moltes ametlles. Primer començarem amb la figuera i després passarem als ametllers. Si us és més còmode podeu mirar la barra d'aquí sota, que us hem ficat els capítols, i podeu triar si passar-vos la figuera i anar directament als ametllers o també veure el que hem fet amb la figuera. És curtet, jo de vosaltres ho miraria tot. Vinga, som-hi! Us n'he parlat molts cops d'aquesta figuera. Aquesta figuera que ens vam trobar a les soques, aquestes soques tan i tan grans, totes tallades arran. I per sort l'any passat va rebrotar. Va rebrotar moltíssim, ja veieu la quantitat de fillols que té. També va treure alguna figa, molt anecdòtiques. I ara, just abans de que comenci a brotar, perquè ja treu algun brot, ja comença a marcar, el que farem és buidar-la. Buidar-la de tots aquests, en deixarem potser, no sé, 10, 15, com a molt, per veure aquest any, a veure quins són els que agafen força. I res, i l'any que ve seguirem traient per al final tenir aquí una molt bona figuera amb 4 o 5 troncs principals i res, que doni molta ombra, com era originàriament, que com ja us he explicat més d'un cop, l'ombra arribava fins al camí de dalt, era bastant grossa. És a dir, que intentarem amb els anys anar-la cuidant i anar-la mimant a veure si aconseguim que s'hi torni a fer igual de grossa. La veritat que té molta força, les arrels deuen ser molt profundes perquè tot i els talls que els hi van fer va rebrotar moltíssim. I res, fiquem-nos, manos a l'obra. Vinga, que són uns quants fillols els que hem de treure. Som-hi! Bueno, la part de baix, més o menys, ja n'he triat uns quants, així separadets, i les que són més rectes i més grosses. Ja, déu-n'hi-do la de barres que han sortit. I ara anirem cap a dalt. I simplement el que hem anat fent doncs, és tallar. Ara quan acabi de podar trauré una mica de fulles i acabaré d'entrar ben cap a dins. Per exemple aquí, doncs acabar de tallar bé arran, perquè no tingui problemes la figuera, tot i que amb la força que té no crec que en tingui. I res, la part de baix ja està. Ara anem amb la part de dalt.
ja la tenim. He fet una bona buidada. Anava a treure algun més, però els he comptat i me n'han sortit 22. És a dir, que n'hem deixat 22 branques principals que es convertiran en tronc. I com que m'agraden molt els números capicua, aquest any ho deixarem així. L'any que ve, si veiem que és massa, 22, tot i que ha quedat bastant ben repartit, doncs en traurem uns quants. I potser en deixem 11, ja que anem de capicua en capicua. Arrenca un dia nou, un altre dia que el dedicarem a podar, ara que ja sembla que el fred no és tan intens per les nits, ja estem quasi entrant a primavera. Doncs encara tenim alguns ametllers més que l'any passat van tirar i segurament porten un parell o 3 d'anys creixent després d'una podada forta. En teniu un, per exemple. Allà n'hi ha un altre. Aquest grupet d'aquí. I en aquests el que farem ja és començar a donar-los forma, perquè ja tenen uns troncs bastant gruixuts i ens interessa doncs, començar a donar-los forma perquè els entri la llum cap a dins, treure-li tanta branca que es creuen entre elles i a l'hora de la veritat doncs, poca ametlla farà. Així que som-hi, anem amb els ametllers. A més, avui ja començarem la poda amb una maquineta nova. Unes tisores de podar amb bateria, que la veritat que faciliten bastant la feina. Engegar-la. Ja veureu que és molt senzill i treu molta força que hem de fer a l'hora de podar, només apretant el gatell, xic-xic, xic-xic. Té dues posicions, aquesta és la grossa i aquesta és la petita. I aquesta va molt més ràpida i si volem per troncs una miqueta més grossos tenim aquesta mida. Així que som-hi, anem a fer-la treballar. El que intentarem en aquest és buidar-lo de dins. Tots els pillols que neixen de dintre els traurem perquè li entri llum. Ja ho sabeu, els talls ben arran i sempre amb bisel, amb una miqueta d'inclinació perquè no s'hi acumuli l'aigua i no podreixi les fulles i les branques. Totes aquestes branques que s'entrecreuen totes, fem una neteja. I anem buscant sempre que ens interessi. Per exemple aquí, no sé si es veu, aquestes es creuen, d'aquestes 3 o 4 en volem salvar una. Salvarem la que tira cap a dalt. Fora. Aquesta sembla molt vella. També sembla vella. Sembla que està morta, li donarem amb el serrutxo.
I un cop una mica buit, ara les branques s'estiren molt i tot i que ja té bastanta forma que ens interessaria, està bastant envellit. Llavors intentarem rejuvenir-lo una mica, podar-lo bastant perquè ara em comenci a brotar de nou, que faci nova fusta, una miqueta més jove i amb molta força, perquè aquí veiem molta branqueta petita que encara no ha brotat, la de dalt sí. Llavors intentarem rejuvenir tot aquest tros. Aquí tenim una branca torta, fora. No m'agrada. Aquí, tallarem. I aquesta que se'n va cap a dalt, fora. I en doncs aquesta serà la idea. Hem buidat tota la branca de dins, hem anat podant i deixant els brots que ens interessen pel creixement, per ara quan comenci a brotar el que és la nova fusta. I ara esperar a veure si aquest ametller, que està una mica envellit i descuidat, a veure si podem començar a donar-li forma. Ara per aquest any el deixarem així, a veure quina branca nova fa i cap on va agafant forma, a veure quines branques estan seques i l'any que ve doncs treure tota aquesta branca seca i treure els nous brots que no ens interessin i mica en mica anar fent que s'ompli i que les ametlles siguin accessibles i que li entri el sol per tot arreu i a veure si els recuperem. Vinga! Anem a per un altre. Ara serà aquest. Aquest és més petitó. El primer que farem és buidar una mica les branques del mig i totes les que queden arran de terra i li donarem forma per dalt també. Limitarem ara una miqueta l'alçada i a veure els rebrots nous, a veure cap on tiren. Seguim. Ara anem amb aquest grupet d'aquí, que té com 4 troncs principals, un de més gruixut i 3 més primets, i després en té diversos de petitons. Aquí, tot i que no sigui gaire convencional, ho deixaré tipus bosquet d'ametllers. No deixaré un sol pal, un sol tronc i que creixi en forma de copa, sinó que intentaré deixar doncs, uns quants peus i que entre tots al final les copes s'uneixin una mica per sobre i que quedi espai per sota entre els troncs. A veure com queda, va, és un experiment. Som-hi!
Doncs els ametllers d'aquesta feixa, d'aquesta campa, ja estan podats, els petits, tots els que van rebrotar de nou. Els deixarem així, en espera de que vagin creixent i vagin traient noves branques, i després ens queda aquest gros i un altre que hi ha allà baix, darrere el que es veu en primer pla, a veure si puc assenyalar, el que es veu en primer pla és una figuera, i el que hi ha més enrere, està per aquí, allò és un altre ametller ben gros. Aquests dos per ara acabo de decidir que els deixaré així més assalvatjats aquest any, com a mínim també per tenir alguns arbres que facin bastanta ombra, tot i que aquest té bastanta blanca morta, però com que no sé segur quines són les mortes i quines són les vives, ho deixaré, i de cara a l'any que ve ja li farem un bon arreglo. Ara ja fa un mes que els hi vam fer les primeres podes i sembla que ja han tret fulla i han agafat amb molta força, els hi ha sentat molt bé. Per exemple, aquest ametller d'aquí, que li vam treure molts rebrots, molts fillols, i li vam deixar uns quants, i la veritat que ha agafat amb molta força. També fa uns dies que la figuera, a veure si es veu des d'aquí, la figuera va començar a treure fulles i ha començat a marcar ja alguna figa o alguna breva, que no sé com es diu en català, i si algú em pot explicar la diferència entre uns i altres, la veritat que us ho agrairé, perquè no m'acaba de quedar clar. I veieu aquest gros que no el vam voler tocar, ens esperàvem a veure que comencés a treure fulla. Ha tret fulla molt poques branques, la veritat que n'hi ha moltes que semblen mortes, però bueno, això ara ens ajudarà a veure quines són totes les que hem de treure. Segurament a primavera, a principis d'estiu, o ja a finals d'estiu, ja veurem, li farem una bona podada i li traurem tota aquesta branca morta que té, que no treu fulla, i a veure què fa l'any que ve. Mireu, quines ametlles hi ha més grosses. Espera, no marxis, que ara t'ensenyarem un roure, que també tenim molta feina i que és molt maco, i la idea que tenim en cap de fer-li, a veure què et sembla. I una altra feina gorda que tindrem és aquest senyor roure, que està aquí al costat de la casa. Dona moltíssima ombra a l'estiu, va molt bé, però sembla que antigament el treballessin, el trasmotxessin, perquè té un tronc gros i algunes branques principals, però amb els anys de no podar-lo i no treure fusta, s'ha desmadrat. Allà baix hi ha una branca que penja molt, fa una mica de por que acabi caient. Tot allò l'alliberarem de pes de les branques, i segurament, amb l'ajut d'algú que en sàpiga, algun professional, ens enfilarem i li farem una bona podada, a veure si aconseguim fer-los trasmotxos. En algun altre vídeo us parlaré dels arbres trasmotxos, no sé com es diuen en català, com ho treballaven antigament, com els podaven perquè sortissin xupons. Mira, fixeu-vos, aquí podem treure un exemple. Si us fixeu, en aquesta branca està podada arran, aquí, i el que fa el roure, les nogueres i alguns altres arbres, els fajos i així. I llavors els podes i el que fan és treure'n aquests xupons rectes amunt. Això és molt bona llenya i molt fàcil de tallar. I així ho feien antigament. Anaven tallant les branques grosses i s'esperaven 9 anys a que sortissin els xupons. De cada xupon, si n'havien sortit 4, en treien 2 o 3, en deixaven un, i així anaven cuidant els arbres perquè els hi donguessin fusta, i també així els rejuvenien bastant, perquè un arbre que segueixi el seu ritme, que creixi com vulgui,
viu menys anys que un roure, per exemple, ben treballat i ben sanejat. És a dir, que en aquest li haurem de fer una bona poda, encara que els primers anys ens tregui una mica d'ombra, ens toqui el sol, però és que igualment aquesta branca queda molt a prop de casa i si en aquesta teulada hi volguéssim ficar panells fotovoltaics o en fi, que una ventada la pot tirar aquesta branca sobre la teulada i ens trenca la casa. Així que ja us mostrarem un vídeo complet de la poda d'aquest superroure. Fins aquí el vídeo d'avui, el vídeo de la poda. Espero que us hagi agradat, que us hagi semblat interessant. Si tens alguna coseta de comentar que hagis vist en el vídeo de dir, això no es fa així, comenta'ns-ho i ho posarem en pràctica en propers vídeos. I t'agraïm de tot cor, t'agraïm moltíssim que vegis els vídeos de l'Oasis. Ja ho saps que si li dones el me gusta o si comparteixes o si fas algun comentari, tot això l'algoritme del YouTube li agrada moltíssim i l'ensenyarà a més persones que potser els interessa el nostre contingut i això ens ajudarà moltíssim. I si encara no estàs subscrit, tot i que el YouTube et recomana els vídeos però no estàs subscrit al canal, també t'agrairia moltíssim que li donessis al subscriure't, que t'activis la campaneta per estar alerta de tots els vídeos i les novetats que anem penjant. Així que gràcies per seguir-nos, gràcies per veure el vídeo i ens veiem en propers vídeos.